Porta la declaración de la ausencia que debe motivar, como todos ustedes saben, que la documentación, la plataforma del Ministerio va a estar abierta a partir del 18 de la semana pasada y a partir de ese día, del 18 de la semana pasada, pase los días que se podrán comenzar a preparar la documentación que se llevará de la divendres, como ha comentado la secretaria, y el plazo para la celebración de estos plenarios, el plazo para que se diga escuchar la documentación finaliza en el día de demanda. Entonces es preceptivo y es imperativo de que desde el 18 fins a demà se podria realitzar el plenari, donat que dissabte comença el plenari està oportú fer el plenari avui per tal de demà poder escuchar esta documentación a la plataforma. ¿Alguna intervención? Sí, bueno, nosotros no hemos votado a favor de la ausencia. En el espacio de la contestación hace usted de la opinión de que el plenari se podía haber fet demà. I si, com ha passat que hi ha hagut un error i no s'ha enviat la informació, doncs nosaltres l'hem recollit. Si se feia demà el plenari, que hem tingut un dia més per a utilitzar aquesta informació. Per tant, crec que no és urgent, és complet, podria haver fet per a demà. Per tant, no hem recolzat la... Pues muchísimas gracias por el sobrecolzamiento y su apoyo, que es, como siempre, preocuparse de cosas importantes. ¿Alguna intervención? Ahora, vostè ha dit que, com sempre, nosaltres preocupar-se per les coses importants del poble. Jo li agrairia que retirara aquestes paraules que, per almenys, d'ara endavant no diguera cosa així, perquè crec entendre que tots els que estem així estem en benefici del tot. I crec que votar en contra d'una declaració d'urgència quan hi ha temps per a posar-la, demà podria haver sigut este ple, no és anar en contra dels interessos del poble. Sinó que li demane que d'ara endavant no digui això. Bé, el que anem a aprovar avui és un préstec per a pagament als proveïdors en el procediment del Real Decret 4/2012. Això suposa que l'Ajuntament té unes factures que encara no ha pagat i que se suposa que no pot pagar i per això tenim d'anar un crèdit per a fer front a aquestes factures. Evidentment, el bloc vol que els proveïdors cobren. És més, els proveïdors devien haver cobrat ja. No tindríem el per què estar parlant d'ara demanar un crèdit per a que els proveïdors cobraran. Els proveïdors devien haver cobrat. Faena feta, faena cobrat. Bé, evidentment, nosaltres volem que cobren. Ara, el votar això a favor pot suposar un recolzament a les polítiques que ha dut el Partit Popular en matèria econòmica i de despesa. I, evidentment, en això sí que no estem d'acord. No estem d'acord, com va explicar el senyor Garcés, en aquest Ajuntament s'han fet gastos innecessaris, s'ha despilfarrat. El bloc mateix ens vam demanar que començaren les retallades per l'equip de govern, que no s'alliberara a la persona que s'havia d'alliberar, que eren 20.000 i pico euros que s'han estalviat, que se baixaren des de 80 a 30 euros les assignacions per les comissions que té l'equip de govern i no van voler començar per vostè. Sí que és molt fàcil retallar els diners, però quan se tracta de retallar el mateix és molt difícil. Els diguem que començarem per ahir i vostès no vulguin. I vaig a recordar la seva gestió econòmica del nostre Ajuntament. Tenim el pressupost de 2010, que des d'entonces no tenim pressupostos. 2011 i 2012 no tenim pressupostos. El de 2010 el tancaren en un romanent de tesoreria per a despeses generals de menys 1.276.000 i pico. I això és la realitat de fa un any i mig pràcticament. Ara, segurament,
aproximadamente 6 pisos. Això n'hi ha que afegir uns vora 2 milions més per la venda de terrenys que ha fet l'equip de govern i que encara no ens ha sabut dir on estan, aquests 2 milions. I ho han dit per escrit diverses vegades i encara no ens han contestat on estan aquests 2 milions. Vora 2 milions d'euros, que és el que devia haver en Caixa per la venda de terrenys. També hi ha que afegir un préstec que el senyor alcalde ha demanat recentment de 300.000 euros. I ara el crèdit de 403.896 euros per a pagar les factures. Això és el que poden dur vostès i dir-li al poble. Ixa és la seva herència. Ja que tant li agrada a vostè parlar tant d'herències, ixa és la seva herència que deixarà als que vinguin darrere a governar. Li tornem a demanar que per enèsima vegada que el PP ens diga, el Partit Popular ens diga com està la situació del nostre Ajuntament, realment. Demanem que convoque una reunió de comptes amb l'interventor i amb l'assistent tècnic en economia per a que es faci una radiografia de la situació econòmica del nostre Ajuntament. A partir d'ahí començarem a parlar. Yo simplemente dije que m'agradaria que vos contestara en el primer torn lo que le dic sempre, perquè si no, nosaltres ja no tenim dret a tornar a parlar i entonces no podem entablar una discussió en vostè. Per tant, li agrairia que contestara en el primer torn de paraula i així entablem una breve discussió. Ja m'he de parlar vostè menys, però per això que vostès tenen el seu ús i Claro, això és el que vostè voldria, que no parlar de no, però com a mínim 5 minuts i 2. Això és el que voldria, com que no sigui així. Igual que estic jo, i el subdivici concret venien jo dice la meva llibertat igual que la seva. Però no depèn d'això, depèn del poble, i el poble voldria perquè nosaltres decidam. Que no se decida o dice de estar o que exige més o que exige menys. Sí, no, és que estic en el meu torn de paraula. Si vostè vol contestar-me, me contesta en el seu. És que creia que havia acabat ja. Pues que creia que havia acabat. Però puc continuar els seus arguments per als quals no pot dar el pla. Ja li s'ha dit abans, el que passa que vostè no me'ls contesta, jo li demano que me'ls contesti en el director, perquè així no podríem... Entonces sí que havia acabat, la solitat. ¿Ya acabar la declaració? Sí, senyor. Pues moltíssimes gràcies a tots els grups per les seves intervencions, per la seva recabocia barata i per els seus plantejaments. Jo tinc claríssim que este pla que se presenta a nivell estatal i que s'han acollit la gran majoria de la gran major part de tots els ajuntaments, en ningú de tots els ajuntaments que s'han presentat hi havia ningú equip de govern del Bloc, ni ningú equip de govern del Partit Socialista, ni ningú equip de govern de caràcter independent. Estic segur que tota la culpa de tots els ajuntaments que s'han presentat a tota Espanya eren del Partit Popular i que els 2.000 que no han sigut capaços de presentar el pla d'estabilitat pressupostària eren solament del Partit Popular. Estic donant les gràcies per l'agraïment que han tingut tots els grups polítics cap a aquest Ajuntament, agraït l'esforç que han fet l'equip de govern i l'esforç que han fet els tècnics a l'hora de redactar un pla d'estabilitat pressupostària i un pla capaç de suportar els gastos i les despeses d'aquest Ajuntament que ha sigut aprovat i que li ha donat el visto bueno del Ministeri. Per tant, agraeix el reconeixement que han tingut tots els grups polítics cap a aquesta resolució o aquesta aprovació per part del Ministeri. Recalque les barbaritats dels gastos i les barbaritats de les despeses que ha fet aquest equip de govern. És una llàstima que no obren l'expedient la relació de factures que s'envien al Ministeri, però bueno, sí que n'hi havia un borrador així més corrent de la secretària que encara que estic atrasat vull ressaltar algunes de les factures tan bàrbares que denoten clara i manifestament el derroche que fa aquest Ajuntament en pagar una factura del cotxe de la policia, el subministrament a Caplança de formigó, factures a Ismael Natividad per comprar la pesa oviera, d'arena a Portland i alguna cosa més que comprarà per arreglar, a Martí Fontestar perquè ens haurà fet alguna soldadura o ens haurà fet alguna qüestió Martí Fontestar el coneixen tots vostès, que és veí del poble perquè haurà fet alguna feina
dia, al molí perquè s'haurà comprat algun caramelo pel paté, per la cabalgata de besos dels xiquets o alguna cremesa que ha fet dels xiquets, en Agrícolas Martí per haver comprat potser algo para poder tratar los palmeros, cuidar el césped o tirar algo de guano, en talleres Ausina per preparar algo del coche, en Peigauto per pegar el que teníem antes del tema de la reparación del coche, en suministros industriales de limpieza per comprar productos para analizar el Ayuntamiento y els edificis públics. La siguiente figura és Funeraria Unión perquè haurem tingut que pagar alguna corona de flors que algú desgraciadament no ha tingut que faltar o algún... No, yo un enterramiento de una persona que no tenía que poderse pagar el enterramiento y que se va a hacer cargo del ayuntamiento, esas son las barbaridades de las que se hacen cargo, de alquiler que se da para alquilar algún contenedor para poder habilitar o maquinaria para poder maquinaria que se alquila para el ayuntamiento, de asistencia de pierdar alguna vegada grúa de algún vehículo que está mal aparcado, de gestión de proyectos de sistema de topografía para haber hecho algún estudio de topografía, etcétera, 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 etcétera. I entre altres coses, el 50% pues perquè les administracions públiques no ens han pagat les certificacions que suposaven el 50% de la quantitat que estem demanant. Senyores, moltíssimes gràcies a tots, com diguem, per la seva col·laboració, el seu apoyo en pagar les factures del dia a dia, que són exagerades, que no hi hagi ningú dinant, ni ninguna... Però bueno... No, és que no n'hi ha, és que no n'hi ha. Per favor, escriure a l'ordre de setmana. Porque vostè ha demanat era del 2007, que jo no estava en l'alcalde de l'any 2007, que se calle senyor Hernández, perquè a mi m'acusen de lo que jo estic aprovant. Han pagat sopar, dinars... Que... Sí. Vostès han rebut continuament... Sí, per el qual vostè ha assistit... Senyor Garcés, que no té ús de la paraula, que vostè sap com funciona això, que si vol fer la parroquia, se'n va i utilitza els seus mitjans i fa el que vulgui. I respecte a l'últim que m'acabava per dir, que m'han dit que... I torni a dir que des de les seves qüestions, com estava comentant, l'única reunió que s'ha fet, crec que va ser el dia 26 de setembre, que se va quedar a que els distints grups polítics aportaren propostes per al tema d'estalvis, al qual vostè quedarà compromès i figura en l'acta d'aquesta reunió, que ja n'hi havia hagut diverses reunions prèvies, que vostè les anava a aportar i les anava a aportar els distints grups polítics, els distints portaveus i les anaven a posar del registre d'entrada d'aquest ajuntament. Pues bueno, un servidor, per si a casa me han passat, que encara que crec que jo veig, com hagueren comentat també, però podem ser, i pot ser que s'hagi produït el cas de que se mos hagi passat i no l'hagin vist des del dia 25 de setembre, però és que no me consta que es que presenta ninguna. Al millor que se m'ha passat, nunca es tarde si la dicha es buena, però bueno. Dit tot això, i per tal de no allargar-se més en una qüestió que estan fent, crec que tota la resta i bona part de tots els ajuntaments d'Espanya, governats per tots els signes polítics, en els quals els afecta a tots la crisi econòmica, menys en el balat, perquè no la crisi econòmica no és per lo que passa, sinó és per culpa meua, cosa que jo l'assumís plenament, que és per culpa meua, el que gasta i els diners, vamos, fa 2 minuts han tirat 2 minuts. Pero es culpa meua. Entonces, como así vivimos en una cosa que es extraña y que funciona al revés de cómo funciona toda la resta de ayuntamientos y de comunidades autónomas y de historias y de países y tal, pues bueno, no me queda más que cumplir la nueva aplicación y aprobar lo que me digo que se tiene que aprobar para cumplir con un real decreto de ley que está establecido y creado para los ayuntamientos. Y que hoy por hoy eso forma parte y sigue siendo un ayuntamiento de
que passa que a vostè m'ho dit directament a mi, estava... Jo no l'ho dit a vostè, Sí, sí, vostè m'ho dit a mi directament. no l'ho dit, jo hem fet un comentari, jo no m'hi ha faltat res, no té la paraula perquè el plenari i jo ja l'he entregat, vots a favor, sí senyor, perquè no n'hi ha hagut al·lusió. Sí que ha hagut al·lusió, sí que ha hagut, vostè m'ha dit a mi Senyor Nicolau, jo de l'educació pública. Senyor Nicolau, Senyor Nicolau, jo ja sé el que va buscar el llibre de l'educació pública. Vots a favor de l'esmena? Vale. Vots en contra de l'esmena? Vots a favor de la proposta? Vots en contra de la proposta? I abstencions? I molt bona vesprada a tots.